gestió i també farem una ruta de tast de vins sobre rodes. Us presentarem una activitat que consisteix a visitar en bicicleta alguns racons de la ciutat i aprofitar per fer una parada a diversos cellers. Cristina? Amb aquesta bicicleta plegable que esteu veient es fa aquesta ruta que de fet s'estrena aquesta setmana. Aquest grup que tenim aquí és el primer que s'ha apuntat a aquesta ruta i que ja li ha donat el pedal i ja ha fet algun tast de vins. De fet, acaben d'arribar a aquest interior d'illa de la dreta de l'Eixample on es troba la Torre de les Aigües. D'aquí un moment el que farem és sentir les explicacions del guia sobre aquest racó de Barcelona que no és gaire conegut i també sabrem tots els detalls d'aquesta nova ruta. Molt bé, doncs les bicicletes i els vins seran protagonistes del programa de la tarda. Anem de la Rambla a l'Eixample perquè aquí ha fet parada un equip del programa que està seguint una nova ruta enoturística en bici. El grup que veurem ha sortit de la plaça d'Espanya, va fent aturades en racons poc coneguts a Barcelona i a més té l'oportunitat de tastar vins, Cristina, amb denominació d'origen. Exacte, de fet l'objectiu és conèixer les 3 denominacions d'origen de la província de Barcelona. Aquest grup ja ha conegut 2 denominacions, la de Pla del Bages i la del Penedès, i li falta una, que és la d'Alella, que serà d'aquí una estona. Aquesta ruta també proposa descobrir racons de Barcelona que no són gaire coneguts, com per exemple el lloc on som ara, aquest interior d'illa on es troba la Torre de les Aigües. El guia que els acompanya en tot moment estarà fent una explicació i el que farem és posar-li el micròfon per veure què està dient. Aquest és el primer pati de l'Eixample recuperat per l'Ajuntament de Barcelona, 1986, i té la particularitat que és la platgeta de l'Eixample. Per això l'estiu, juliol i agost, està ple de nens banyant-se en aquesta piscina d'aquí darrere. I és la primera torre de les aigües de Barcelona, de l'Eixample de Barcelona, finals del segle XIX. I això, bueno, és un dels patis més macos de la ciutat, n'hi ha 35 de patis de l'Eixample recuperats actualment a la ciutat. Ara és molt difícil de recuperar-los perquè s'ha de pagar molts diners a l'Ajuntament per poder expropiar tot el que hi ha dintre dels patis, però estan ells, l'Ajuntament, estan recuperant. Molt bé, doncs deixem que continuïn amb aquesta explicació i el que farem ara és anar a buscar el responsable, el que ha decidit organitzar aquestes rutes on hi ha aquesta combinació de tast de vins amb denominació d'origen i també descobrir racons de Barcelona poc coneguts. Tenim amb nosaltres el Xavier. Hola, Xavier. Hola, bona tarda. La pregunta obligada, no? Això de fer una combinació bicicleta i vins. Sí, realment la pregunta del milió, perquè no sou els primers que la fa. No, en principi està controlat. L'últim que voldríem és posar en risc la seguretat. De fet, l'altre dia una associació de ciclistes ens ho comentava per Twitter i ja els hi vam dir. El tema és que el que es fa és un tast mínim a cada un dels indrets i després la gent... De fet, estan marxant. Estan marxant ara. El que farem és que els seguirem, els trobarem al tercer tast de vins, que serà a Gràcia. Després els seguirem. Ara continuem amb aquesta entrevista. No, et comentava que el que es fa és una explicació sobre la zona, sobre la denominació d'origen, sobre el vi i un tast mínim, i llavors perquè la gent no es quedi en ganes els hi donem una ampolla de cada un dels vins que està estarant perquè els tornin a tastar en casa amb la família, amb els amics o amb qui vulguin. Aquesta iniciativa, de fet, és una mica... Us heu posat d'acord 2 empreses, no?, de sectors diferents. Sí, és un tema de col·laboració que jo crec que en els moments que corren és fonamental, el tema de trobar sinergies. Nosaltres som una empresa que ens dediquem a fer enoturisme, exclusivament enoturisme, i llavors volíem potenciar el tema de l'enoturisme a la ciutat de Barcelona. Pensem que Barcelona té molt potencial per situar-se dins d'aquest món i vam contactar amb aquesta empresa, que ens van venir a veure també, que és Sokey Barcelona Tours, que es dedica a fer exclusivament rutes en bicicleta i en bicicleta Brompton, també unes rutes una mica exclusives. Llavors vam intentar juntar els 2 temes i crec que ha sortit una cosa molt xula. En principi les rutes es faran els dissabtes al matí, però ja hem vist que com avui, si hi ha algun grup interessat, també les podeu organitzar sota demanda, no? Totalment. Dissabte al matí és el dia que fem la sortida regular, diguéssim, però sota demanda i a més no cal un grup nombrós, a partir de 2 o 4 persones li podrem fer i la puguem fer qualsevol dia, pràcticament a qualsevol hora i amb força idiomes, perquè això a més del personal dels barcelonins que no coneixen molts indrets com aquest també està pensat per personal estranger, per turistes. Em comentaves abans que a Barcelona les rutes enoturístiques no tenen gaire presència, no?, com altres llocs de Catalunya. No, jo crec que ningú, no sé si ningú, però pràcticament ningú s'ha plantejat que Barcelona pot ser una gran destinació enoturística. Aquí rebem 8 milions de turistes cada any i aquesta gent segurament voldria fer enoturisme, però quan es pensa en enoturisme em pensa això, en Penedès, en Alé, en Costa Brava, en Priorat. En canvi, la ciutat de Barcelona té aquest potencial perquè puguem fer
propostes com aquesta, com una altra que estem fent, del Carballo, o puguem fer sortides a indrets com Alella, que el tenim a 15 minuts. Vull dir, trigues menys a arribar a Alella probablement que segons a quin indret de Barcelona. Per tant, el que volem és això, intentar desenvolupar l'enoturisme a la ciutat i convertir-la també en un referent d'enoturisme com ho és amb altres coses. Molt bé, moltes gràcies. Doncs ja sabeu, aquesta és una proposta per si us agrada el vi i també si esteu en forma com per poder anar en bicicleta, perquè es visiten 3 barris, es fan diverses parades com aquesta, on estem ara, i altres llocs de la ciutat poc coneguts. El que farem nosaltres és trobar-nos d'aquí una estona al celler, a la botiga de vins, on estaran aquestes persones que anaven en bicicleta. És al carrer, a la plaça Joanic, exactament, i el que farem serà assistir en aquest tast on coneixeran la denominació d'origen d'Alella. Molt bé, Cristina, doncs connectarem més tard des de Gràcia. I farem l'última connexió de la tarda en algun punt de Gràcia, ara veurem quin, que és on s'han aturat els participants de la nova ruta enoturística en bici que us estem presentant avui. Els organitzadors, us ho explicàvem abans, són els mateixos que van establir a l'estiu la ruta de Pepe Carballo, i ara arriba aquesta que convida a anar en bici, descobrir la ciutat i descobrir alguns cellers com aquest. Cristina. Exacte, nosaltres hem fet una mica de trampa i no hem agafat les bicicletes, però el grup tot just acaba d'arribar fa uns minuts. El que farem ara és recapitular una miqueta aquesta ruta, parlarem amb el Xavier, i el número 3 potser és el que caracteritza aquesta ruta que proposeu. Sí, totalment, perquè visitem 3 barris, que són l'Eixample, Ciutat Vella i la Vila de Gràcia. Anem a 3 cellers, Casa Verdella, la Bodega Maestrazgo i Verema i Collita, i tastem les 3 denominacions d'origen barcelonines, pròpiament, que són Penedès, Pla del Bages i Alella. Perfecte, doncs el que farem ara serà acostar-nos, perquè aquest grup el que farà serà tastar aquesta tercera denominació d'origen. Ja han conegut el Pla del Bages i Penedès, i ara tenim amb nosaltres el Pau, que ens explicarà quines característiques té aquesta denominació d'origen d'Alella. Bona tarda. Avui tastarem Poquet d'Alella, som d'aquí d'Alella, evidentment. És la DO més petita d'Espanya i estem només a 15 quilòmetres d'aquí de Barcelona. Aleshores, aprofitant la vinentesa que ja ens han convidat a presentar els nostres vins, venim a tastar-los, no? Molt bé, pots anar obrint l'ampolla i així anem avançant. Suposo que estaran cansats aquests ciclistes i ara tenen un descans més agradable, no? Vols dir que fan cara de cansats? No, doncs a veure, ara tastarem un cirà monovarietal que ha estat 12 mesos de criança, amb barriques de roure francès i americà. Aleshores, els nostres vins es caracteritzen per tindre unes vinyes a vora a mar i unes altres vinyes en alçada, uns 340 metres d'alçada. Aleshores, una de les propietats que denota aquest vi és l'acidesa de l'alçada i les notes marines. És, de fet, la denominació d'origen més propera a Barcelona i amb diferència? Sí, des de luego. Només estem a 15 quilòmetres de Barcelona. És passat Badalona, Montgat i a sobre Masnou. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Doncs els deixem que comenci aquest tast i nosaltres només us donem una informació que potser us heu preguntat, que és quant costa aquesta ruta en bicicleta, amb tast de vins. Doncs mireu, són 95 euros i què és el que inclou? Doncs 4 hores de ruta en bicicleta, la bicicleta inclosa, amb un guia que acompanya el grup i que va explicant diferents racons emblemàtics de Barcelona i una aturada a 3 cellers amb un tast de vins important. Després de cada tast s'emporten una ampolla, per tant se'n van a casa amb 3 ampolles dins d'una bossa. Molt bé, un bon pla. Gràcies, Cristina i Pau.